Punto segundo, resoluciones desde el último pleno para que la corporación quede enterada. Son las resoluciones desde la 2024/238 de 19 de febrero de 2024 hasta la 2024/358 de 23 de marzo de 2024. Sobre aquest punt, si és un punt informatiu, no ha de votar-se, però si jo sempre dono la paraula si algú vol fer alguna pregunta o intervenció. Entenc que no. Ah, sí. Esta és la paraula, Lucas. Gràcies. Bona vesprada a tots i totes. Si volia preguntar per la resolució 2024-312 de 11 de març. Pots repetir, disculpa. Perdó. 2024-312 de 11 de març, que és la modificació d'un punt del conveni entre l'Ajuntament i el Club de Motos de cessió gratuïta d'una parcel·la urbana. Crec que el canvi és referent a que abans no feia referència la sessió és per a entrenament sense públic. Vull dir, el canvi és degut a algun... Això no és el canvi. El micro, Marcos, perdó. Disculpa. El micro. Ese no és el canvi. El canvi era per la... Posava lo de minimotos i no estava... Perquè una història tècnica és que una minimoto la pot portar una persona major també, només... I ja s'ha canviat fins a 16 anys. Vale. L'únic canvi ha sigut... O sea, que lo de antes, lo que dit jo sí que estava. Sí. Ah, vale. Pues perdó que ho he entès malament. Vale, gràcies. I després, sobre la resolució 2024-327 de 14 de març, que és l'aprovació de factures hasta el 12 de març, vull preguntar per una factura... Factura 2024-392, que és de realització d'informes trimestrals de la estació de control de qualitat de l'aire en el retén de la policia, per 3.600 euros. Simplement preguntar, aquests informes, veient el que costa fer-los trimestralment, si estan a l'abast de la ciutadania, on nosaltres també podem tindre accés... No sé a qui mirar ara mateixa, no sé si és Ainhoa, perdona, Cristian. Més que res perquè no estem dient que no s'hagin de fer aquests informes, ja que està aquesta estació i la gent es preocupa prou en el poble del tema de la qualitat de l'aire, però es poden disposar d'aquests informes? Està publicat en la web, poden consultar cada dia la qualitat de l'aire i els informes, si no estan penjats, es podrien penjar i us podem facilitar. Són trimestrals. El que sí que és de veure és que la factura és de tot l'any. És del treball de l'estació de tot l'any, no és d'un trimestre. I, bueno, volem també donar-li prou difusió, ens agradaria fer alguna publicació perquè la gent sàpiga que ho tenim en la web i que poden consultar-ho a diari i tal. I inclús en el nostre també es podria fer alguna publicació. Estem una preocupació creixent de la gent cada dia. Així hi ha tots els llocs. Bueno, la veritat que són prou positius i normalment quan hi ha alguna cosa diferent és perquè hi ha hagut algun incendi en algun lloc, en algun edifici o tal, o quan ve pols del Sàhara i tal, és quan minva, però el 90% dels dies en Xixona és una realitat excepcional. Vale, moltes gràcies. I difusió, de tota manera. Gràcies. Gràcies, Lucas. Entenc que no hi ha més intervencions en aquest punt. El secretari pot donar lectura al següent punt.